el sector turístic arriba a futur amb l'objectiu de frenar la caiguda picat del turisme nacional a les Balears. El 2009 s'han perdut més d'un milió i mig de turistes a les illes, segons dades del govern balear. A fitura els empresaris busquen contactes amb els operadors turístics per garantir reserves anticipades. Anàvem amb eh, l'esperança de poder tenir contactes en tour operació, bàsicament, i veure que aquests descomptes eh, realment se, se produeixen. No? La realitat és que encara no tenim les notícies positives que ens agradaria escoltar. Els empresaris diuen que el 2009 ha estat un mal any en arribades de turistes, per noctacions i rendibilitat. Molts hotels, per exemple, s'han vist obligats a escurçar el temps d'obertura. Pareix avui fora de lloc, parlar de rompre tant l'estacionalitat i, per tant, crec que ens hem de centrar més en fer una temporada forta. Els mercats britànic i alemany poden ser els salvavides de la temporada d'enguany. Amb tot, els empresaris expliquen que fins que no se celebri la Fira de Berlín no disposaran del termòmetre que pot anticipar com anirà el 2010.